Tu? Tu ets la seva mare? Sí, sóc Elena Dante, la seva mare. Quina sorpresa! Mare meva! Sí, la vida fora de Catalunya és dura, la crisi apreta. I per això he vingut a aquest poble a muntar supermercat. Ella s'estima més la parada, la roba i la moda és el seu. Per feina no te preocupis, perquè en el bar de feina n'hi ha, si no, pregunta-li a Cristian, que fa més hores que un rellotge. Perdona, mare, perdona. He dit que em quedaré a Santa Paula, però el bar ni tornaré ni boja. Ah, no? Per què? Ai, mama, no em vull tornar a enganxar amb tu, sisplau. A més, potser canvio de feina i tot. Com, de feina? Una altra feina? Si ves cantant, que és l'únic que saps fer. Però i Mireia? Sí, Laura, la Lucy es dedica a cantar i no van cuidar de mi l'altre dia que es va aixafar un cotxe. Mireia, va ser un accident. La Mireia? Va ser un error, però la Lucía et cuidarà molt bé. I tu què saps? Carai, quin nervi que té. Ja m'ho va advertir la Francina. On és el meu entrepà? Ara anirem a comprar-lo al lloc supernou que la teva mare ja m'ha donat el diner. No saps ni fer-me l'entrepà, que me l'has de comprar. Ja te n'en sortiràs amb aquesta nena i el caràcter que té. No sé, no ens acabem d'entendre. Si no em deixes passar, cridaré i tot Santa Paula veurà la mena de persona que ets. Que no recordes el bé que ens ho passàvem? Això és el regal de lo bé que ens ho passàvem. Hola, Gabriel, bon dia. Perdona que t'hagi fet esperar. Ah, no, tranquil·la. T'he fet quedar aquí al bar del pont per estar més relaxats. Sé que és un procés delicat i et noto molt afectada. Ja sé què et va passar l'altre dia allà al súper. Ah, sí, ja. Lo del súper ve per altres coses, Gabriel. Però sí, estic molt afectada. Aquests terrenys eren dels meus pares. I ara ve el meu cosí i me'ls vol treure com si res. Per cert, vull que et miris aquests documents que el meu estimat cosí em va entregar l'altre dia. Dona, així per sobre veig que hi ha coses darrere fons. Com el passat de les vostres famílies, Paulina. Què vols dir amb això, Gabriel? Ja veig que no te'ls has llegit, no? No, llegit no, la veritat. Volia que algú en coneixement de causa ho fes. A veure, Paulina, segons aquells documents, el teu pare va intentar estafar el pare de l'Esteve. És això el que dedueixo pel que està escrit aquí. I serà molt difícil provar el contrari. Hi ha una nota com de burla del teu pare en el pare de l'Esteve. No pot ser. El meu pare no hagués fet mai això. A veure, Paulina, crec que abans d'engegar tot un procés legal hauríeu d'aclarir coses familiars amb l'Esteve. Què vols dir? Que no hi ha res a fer, no? Jo prefereixo que n'estigui segura al 100%. És una història delicada, i més amb aquest passat històric de fons. I pot acabar molt malament, però no ho oblidis, sou família. Hola, bon dia. Bon dia. Mira, em posaràs 2 de llet. Sí. I una dotzena d'ous. I una dotzena d'ous. És que vull fer un pastís pel meu fill, en Guillem. El coneixes? Sí, sí, sé qui és, el metge de Santa Paula. Sí. No estem al millor moment i per això li vull fer un pastís perquè fem les paus. No té cap sentit ratllar-se amb els fills, són de la nostra pròpia sang i un fill és un fill. I tant que sí. I tu què? Com te va? Perquè Déu-n'hi-do, el que deus haver passat amb aquesta punyetera crisi. I ara amb la teva filla, Déu-n'hi-do, Perdona? Sí, la teva filla, que Déu-n'hi-do. Deus estar passant un calvari amb ella. La Bàrbara és molt bona noia. Té les seves coses, com tothom. Però estic molt orgullosa de ser la seva mare. És més, et diré, Roser, el que ha passat fora de Catalunya és cosa meva. Jo ara vull tornar a la normalitat. Si és que la gent em deixa, esclar. Aviam, no et posis així, perquè jo l'únic que volia era ser amable amb tu, intentant establir una conversa. Només això. Mira, Roser, són 10 euros amb 35 cèntims. Aquí tens la teva compra. Aviam. Té. 10 euros en 50. I no et posis així, que jo l'únic que volia era ser amable amb tu. Té el canvi. Escolta, Helena, tens alguna cosa a dir-me'n a mi? Perquè si és així, digue-m'ho a la cara. A mi no m'agrada que en acabat em donin punyalades traperes. Mira, Roser, no t'ha portat mai problemes ser tan xafardera? Jo? Xafardera? Mira, saps què? Que tinguis un bon dia. Adéu. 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 Bon Nadal. Bon Nadal. Adéu, Roser, bon Nadal. Carai,
Quina llet, quina Algun- mala llet que porta. Alguna cosa li deu haver passat a la Roser. Segur. Bon dia, Helena. Problemes amb la Roser? Sí, bé, és una mica xafardera, oi? O m'ho sembla a mi? Sí que ho és, Helena. I sempre, tota la vida, ha estat igual. Ja. Pol, sóc jo, l'Esteve. Esteve? Què collons passa amb el tema de la Cristina? Mira, jo de la Cristina no en sé res, Esteve. Què? Que no en sap res? Acabo de rebre un correu de l'Elisenda i les coses s'estan posant molt magres. Mira, jo d'aquest correu que t'acaba d'enviar l'Elisenda o la Cristina no en tinc cap constància, no en sé res. Que no estàs al corrent? Mira, noi, fes que el que faci falta per tancar-li la boca. I si és per tema de peles, fes-m'ho saber. Perquè això no pot sortir d'aquí, d'acord? Sé perfectament que aquest tema no pot sortir d'aquí. Jo també m'hi jugo molt, lo meu. Lo teu, l'Elisenda, tots ens hi juguem alguna cosa amb el tema de la Cristina. Ningú pot saber que la Cristina és viva. Ningú. Ho entens? Et reenvio el correu de l'Elisenda. Molt bé, reenviem el correu. Jo crec que l'Helena s'ha hagut d'enfadar molt amb la Roser. És que la Roser s'hi fica a la vida de tothom, No, vinguent d'ella no m'estranyaria res. Hola, noies, com va tot? Hola, bon dia. Bon dia, Dolors! Com han anat les fires de l'alimentació? Bé, tot el dia de fira en fira. Però ara, per sort, mira, ja estic aquí a Santa Paula. Per cert, com està aquest nou supermercat? Està bé? Hi ha una mica de tot. Hi trobaràs una miqueta de tot. Però tu tranquil·la, que els teus fruits secs i la teva verdura fresca te la comprarem en el teu. I tant que sí. Si no passa res, a mi no em fa res que aquesta noia hagi obert un supermercat. Jo, a lo meu. I ara, si em disculpeu, li aniré a fer una visita en aquest súper. Ves, Dolors. Si lo més maco de la vida és portar-nos a bé tots plegats. Tan fàcil que és. Per cert, Dolors, quan anirem un dia a sopar i fem un sopar de dones com l'altre dia? Ja parlarem, ja quedarem. Val? Adéu, noia. Bueno, Adéu, vale, Dolors. adéu, Dolors. Això del supermercat no li ha sentat gaire bé, Jo crec que no, Margarita. És com si a mi també algú ara posés una bugaderia. Em faria molta ràbia. I més si te toquen la butxaca. Ja ho saps tu. I parlant de tot, com te trobes tu? Bueno, ara en Guillem m'està fent un tractament intensiu del meu tractament, perquè com que em vaig marejar, que jo crec que tot va ser per culpa de l'estrès i tot plegat. Perquè no me'n recordava de dir-te que avui he anat amb el Gabriel i les coses pinten negres. Negres? Què vols dir? Hi ha problemes per allò del terreny? Sí, Margarita, perquè es veu que mirant els documents ha vist que hi havia una carta que el meu pare se'n burlava d'un engany i d'una estafa que havia fet el pare de l'Esteve. Això vol dir, doncs, que el teu cosí té tota la raó. Així és. Així que un dia d'aquests hauré d'anar a veure'l i parlar amb ell, perquè serà el millor, parlar com persones civilitzades. Això és el que hauries de fer, que fa temps que t'ho vaig dir-ho. Ja. I ara anem cap a casa, que fa molta fred. Ai, sí, quin fred. Hola, sóc la noia d'aquí la parada d'alimentació, al costat, al mercat. Bé, i també la mare d'en Dani. Ah, vaja, així que tu ets la mare del noi que li ha robat el cor a la meva filla. Sí. I parlant de lladres, espero que no me robaràs la clientela amb aquest supermercat de barri. No voldria pas portar-me malament amb una nouvinguda que a més és del meu gremi. Mira, Dolors, perquè et dius Dolors, no? Sí, senyora. Doncs bé, el meu supermercat no té cap intenció de fer la competència a ningú. Però si jo tinc els productes que tu no tens al mercat i els tens més bé de preu, la gent decidirà. Ah, sí? Veig que comences amb peu de guerra, Guerra, dius? Mira, noia, ja n'hi ha prou de bones paraules. O retires aquests ous de fàbrica i aquestes verdures de vés a saber on, o tindràs problemes. Que ho retiri? Per què ho he de retirar? És una amenaça, això? Ni punt de comparació amb els meus ous frescos i les meves verdures d'aquí. Abaixaré els preus tant com pugui per tal d'enfonsar-te. Com no retiris tots aquests productes ara mateix. Per mi pots baixar el que vulguis. Però el primer que hauries de fer és baixar els teus fums de mestressa de mercat. M'estàs dient peixatera de mercat?
T'estic dient que marxis d'aquí. Això és un supermercat, no la teva paradeta de fireta. Ui, què acabes de dir? Prepara't, noia? Perquè aquí comença una guerra, Senyora Pija. Com vulguis, ja estic preparada, senyoreta peixatera. Oh! Elisenda? Soc jo, en Pol. No, calla i escolta'm. Què collons està passant amb el tema de la Cristina? Mira, no sé què jugueu, però no estic per perdre-hi cèntims ni tampoc el prestigi. Mira, Elisenda, no, escolta'm i calla. L'Esteve m'acaba de trucar ara mateix. Què vol dir que li has reenviat un correu de la Cristina? Mira, Elisenda, només t'adverteixo d'una cosa. No penso permetre, em sents? No penso permetre que la Cristina torni a Santa Paula. Ho has entès? Home, Esteve, justament ara venia a casa teva a veure si et trobava. A mi? Sí? Però què collons vols ara, Artur? Hòstia, que ens hem aixecat de mal humor avui, Què vols ara, Artur? Doncs mira, que m'acabo de topar amb la Paulina i m'ha dit que volia parlar amb tu sobre el tema dels terrenys. Em dóna la sensació que finalment aconseguirem que baixi el burro. Hòstia, que bé. Però ara no podrà ser, perquè he quedat amb la Brigitte. Amb la Brigitte? Si no me n'havies dit res. Home, no cal que et dongui tots els passos que faig, que t'hagi de donar explicacions de tot, tampoc. Hòstia, Esteve, que estem junts amb això. Tinc pressa, me'n vaig. Vinga, hola. Hola, Margarita! Hola, Paulina, bon dia. Bones, què tal, carinyo? Volia demanar-te un favor, si tens una estona per mi. Com estic? Per què ha de venir el Res, ronyó? un moment, sisplau. Vale, que no has arreglat allò? Què va? L'Esteve encara no sé com anirà el tema. Millor, aviam, ja hi aniré un dia a casa seva. Però no és això, per cert, és que et volia dir que ja tinc els números que vaig comprar l'altre dia, que van fer la campanya de Prenadal de la loteria que fan aquí a Santa Paula, i he comprat números per tu, per la Roser, la Brigitte, la Dolors, l'Artur, la Laura, per tota Santa Paula quasi bé. Molt bé. Em penso que ja te'l vaig pagar, no? Sí, carinyo. Sí, ja. Sí, ja tu ja m'ho vas pagar, carinyo. Vale, què em volies dir? Sí, pues, el que volia dir-te, que te'n recordes que jo fa uns dies que vaig començar amb l'ordinador a xatejar? Quina n'has fet ara? Ai, si sapiguessis. Bueno, pas a pas. Mira, primer de tot, la Dolors em va comanar un xat molt bo que hi ha, un nom que ara no me'n recordo, saps? I vaig entrar-hi i resulta que he conegut un noi superinteressant. I bueno... Però què dius ara? Es diu Quico, és de Besalú i està de bé. Ai, que bo que està, Margarita. Però com vols que anem nosaltres a la nostra edat? Això no ens ho podem perdre, Margarita, que la vida són 2 dies. Ens hem d'alegrar el cos, que carai. El problema és que el noi aquest se li ha ficat. Sí com sí que vol venir. I a més, per correu, m'ha enviat una cosa. Què t'ha enviat ara, ja? Margarita, no riguis, però... No, si no em fas gràcia. Tu creus? Què és això? Però què és això? Estàs boja o què? Jo no! M'ha enviat això i el bo és que no serà la meva talla. Estàs ben sonada, Ai, com són aquests homes. Però bueno, el més curiós del cas és que jo ara he agafat por de que vingui. I tant sí com meu que vol venir, com ho farem? Vull que m'aconsellis, Margarita. Bueno, senyora, digue-li tant així mateix. No vull que vinguis a Santa Paula. I sense acabó. Però és que jo ja li vaig dir, no vull que vinguis. I ell, tant sí com meu que vindrà. Ai, Déu meu. Bueno, escolta, que t'haig de dir una altra cosa. Digues. Fa un rato, allà a la porta del bar, m'he trobat el teu estimat germà amb la meva estimada filla. Ja et vaig dir que aquests dos em porten alguna de cap. Que em fa molt mala espina, Paulina. Margarita, són 2 veïns de Santa Paula xerrant al carrer, que ja que duren amb això. Ni el teu germà ni la meva filla són gent normal a Santa Paula, ja ho saps tu, no són veïns normals, Mira, aquest és el local que he agafat per posar el negoci. Què et sembla? Està bé, força gran.
Moltes habitacions, no? Veig que serà un gran hotel. Bueno, anem una miqueta al gra. Espero que em puguis ajudar amb això. Però definitivament no serà un hotel. Ah, no? I doncs què serà? Un restaurant? No, mira, Eva, jo aquí hi vull posar un saló de relax per senyors. Un centre de relax per senyors? Vamos, que seria un puticlub. Ai, va, no siguis tan vulgar, Eva. Que no sigui tan vulgar? M'estàs comparant amb una puta, tio? Mira, jo no crec que tinguis gaires opcions per refusar aquesta oferta. Voldria recordar-te que no tens gaires calés. I si has d'anar a viure amb la Margarita i treballar al seu bar, no ho veig massa clar, això. Però jo t'ofereixo un projecte nou, ambiciós, on puguis guanyar calés. Ets un cabronàs. Espera. No vagis tan de pressa. Què? Penses que em convenceràs? No crec que faci falta gaire per convèncer-te. Només recordar-te, per exemple, que jo vaig pagar els estudis de la Diana, o el que vaig fer perquè l'Héctor ingressés a la presó, encara que, pobret, fos innocent. I el més important, ho sap la Margarita que vas prostituir la pensió? Ets un malparit. Em pensava que podia confiar en tu, però ja veig que no. I tant que pots confiar en mi. El problema és si jo puc confiar en tu. Malparit. Així, quan penses començar? Doncs sí, Dolors, aquesta noia del supermercat és força mal educada. La veritat és que sí. Però la veritat també tinc que dir que un supermercat aquí al barri ens feia falta. Va, home, Roser, només em faltaves tu amb aquesta. Que t'aniràs a la competència? No, home, no és això. Però mira, un supermercat feia falta, perquè tu tens el que tens, però la veritat, productes bàsics no. Roser, anem malament, Que no és això, no. Mira, saps el què? M'he assabentat que aquesta noia ha tingut que venir d'Itàlia perquè no té un passat gaire bo. Es veu que amb tot això de la crisi tot ho passava molt malament, hasta gana passava. Ui, això s'està posant interessant. Explica. Bueno, més que res ha vingut per la seva filla, la Bàrbara, que Déu-n'hi-do quina. Ja ho saps tu, que ara per postres va amb el teu fill. Quina creu, Déu-n'hi-do. Perdona que m'hi fiqui, però us agradaria que no us fiquéssiu amb la meva vida i amb la meva mare. Escolta, maca, un respecte, que sóc la teva sogra. Ai, quina noia aquesta. Les primeres que teniu falta de respecte sou vosaltres, que teniu una llengua molt venenosa. Ai, Dolors, què ens ha dit? Sí, el seu estil, Roser. És que està criada així. Saps què, Dolors? Vés-te'n a la merda. Eva, què? Vull que em diguis ara mateix què estaves parlant aquest dematí amb l'Artur. T'he estat veient. Què estàvem parlant? Digue'm, de què parlàvem? Què passa, que m'investigaràs com a policia? Que ets policia a cas? Mare, soc bastant graneta per saber en qui vaig i en qui deixo d'anar, no? No creus? Escolta, tu ja saps que l'Artur no és bona persona. Saps que ha estat enganyant a totes les dones del poble. Mama, no crec pas que em tinguis que dir en qui tinc que anar, en qui tinc que deixar d'anar. Soc bastant grandeta i m'has espavilat soleta. L'Artur t'està enganyant igual que ha enganyat a les dones de Santa Paula, que no ho veus? Ai, mama, mira, però no vull discutir, em pensava que havies canviat, però veig que no canvies mai. Que m'estaràs igual. Sé i averiguaré què és el que estàveu parlant. Ai, mira, mama, passo a discutir, passo de tot, me'n vaig. Tranquil·la que averiguaré què és el que estàveu parlant. Molt bé, averigua el que vols, mare. Tinc fills per això, riu. Veo que eres puntual. Per lo que m'interessa sí que ho soc. Siéntate, por favor. M'ha sorprès la teua trucada. Y ve, tú dirás. Verás, en estos días que he estado de vacaciones, he estado pensando tu oferta. ¿Sabes que una propuesta como la tuya me puede enviar a la cárcel? És corrupció, Esteve. Corrupció, dius? Tu ets política, no? I els polítics ja ho porteu a l'ADN. Muy a mi contra, tengo que decirte que he pensado en la decisión de tomarla. Aceptaré tu dinero a cambio de la recualificación de los terrenos. Solo falta que Paulina ceda la venta. Tranquil·la, la Paulina no tardarà en caure a la meva xarxa. Això està fet. Tu prepara la documentació, parla amb el Ministeri de Foment, que això corre pressa. A mi m'interessa començar com més aviat millor. Prepara tot. Y solo tot. te voy a pedir un favor. Que no salga de aquí. Va en juego mi cuello y mi carrera política de Santa Paula.
Per això no et preocupis. Serà el nostre secret. I perdona, ara me'n vaig, que haig d'anar a parlar amb la Paulina per acabar de convèncer-la. Muy bien. Rosa, hola, mira, quiero pedirte un favor. Búscame un hotel, que me voy a ir. Tienes que buscarme un vuelo para Suiza, todo un mes. Búscame un buen hotel. Muy bien. Lo quiero para esta tarde, si puede ser. Me urge mucho. Gracias. Adeu, adeu, adeu. Estàs tot el dia callada. No sé què et passa, Rúbia. A mi res, que em vols que em passi? Deu ser que tens allò que teniu les noies, no? Prou conya. Ai, sí, prou conya. Hòstia, Dani. Però què et passa, Bàrbara? Era broma. Ho sento. Que aquests dies estic que salto. Avui he discutit amb la teva mare perquè l'he escoltat que estava parlant malament de mi, de la meva mare. Què? La meva mare és l'hòstia. Ho sento, Rúbia. Dani, tinc que explicar-te una cosa del meu passat. Sí, ja sabia que et passava alguna cosa. Saps que pots confiar en mi. Dani, t'ho explicaré jo perquè no vull que t'ho digui a l'Enroc i treguis conclusions precipitades. En Roc? Per què? Enroc em fa xantatge, perquè ell sap coses del meu passat que no és gaire bo. Què passa, Bàrbara? Explica. Recordes que vaig cobrar de l'assegurança perquè m'havia atropellat la Cristina, veritat? Sí. Bé, doncs aquell accident va ser fingit. Perquè com ella anava beguda i contenta perquè havia guanyat les eleccions, jo em vaig posar davant del cotxe i vaig fer veure que m'havia atropellat. Que fort, Bàrbara. Doncs l'Andreu em va ajudar per falsificar les proves mèdiques i forenses i en Roc em va ajudar amb els pèrits. Doncs és això que en Roc em té agafada pels collons. Pobra Cristina, em sento tan culpable de la seva mort. Però què té a veure la seva mort amb l'accident fingit? A veure, perquè jo, com que no cobrava l'assegurança, jo li pressionava perquè em donessis diners. I amb les amenaces d'en Roc i de l'Andreu, la va portar al suïcidi. Jo vaig precipitar el suïcidi de la Cristina, Dani.